El primer dubte genera després que hagin desaparegut d'aquesta prova pilot les quotes per illes plantejades inicialment i que la distribució d'aquests primers visitants quedi en mans del tour operador. Susana Mora també ha remarcat la importància del turisme britànic per Menorca i la presidenta Armengol ha assegurat que el govern fa tot el possible perquè una part dels 10.900 turistes alemanys arribin a totes les illes. El principal mercat a nivell internacional en turisme per Menorca és el Regne Unit. També som conscients, no obstant, que la situació sanitària en aquests moments al Regne Unit no acompanya per dur aquest tipus d'iniciativa. És un plau per les quatre illes balears, per Mallorca, per Menorca, per Eivissa i per Formentera, sapiguent que en aquest moment l'únic corredor segur que podrien tirar endavant abans de que s'obrissin les fronteres internacionals dels països Schengen era l'Alemany, que és el que estava en la situació de la pandèmia semblant a les illes balears. Un dels aspectes del decret de reactivació econòmica que ha generat més preocupació entre els balears menorquins és la possibilitat que alguns projectes de l'impost de turisme sostenible no es puguin executar perquè se'n perdi el finançament. Tota inversió que està pactada amb el govern balear i que reverteix en Menorca, per Menorca és prioritària. Per tant, la premissa seria no anem a renunciar a cap inversió, el que volem fer és fer feina de manera conjunta. Tots els projectes són fonamentals i importants i simplement s'han de reprogramar, i aquest és el plantejament que hem fet amb la presidenta del Consell Insular de Menorca, i que les reprogramacions per tal de, entre tots, adivinar bé les prioritats que ara tenen els ciutadans i ciutadanes de l'illa de Menorca, les faran de forma pactada i consensuada. L'acabament del pati de la Lluna de la Llor, la compra de l'edifici se tanca a Sant Lluís o la construcció del Conservatori de Música a Maó en són alguns. Les navilieres que operen entre les PTUs es diuen que no